Hola a tots, avui prepararem un iced mocha latte amb llet nostra. Ja veieu que tenim tot preparat, les 3 varietats de llet nostra, la sencera, la semi i la desnatada, i la resta d'ingredients, els dàtils, el cacau, les avellanes i l'ingredient principal, el cafè. També necessitarem una glaçonera i una batedora. El pas a pas no pot ser més fàcil, simplement haurem de mesclar el cafè, el cacau, les avellanes i el dàtil a una batedora durant 1 o 2 minuts, dependrà de la potència de la vostra batedora, i després haurem d'agregar aquesta mescla a la glaçonera. Això s'anirà unes 5 horetes al congelador i al cap de 5 hores ja tindrem els nostres glaçons llestos. Els ficarem en un got ample i posarem la llet. En el nostre cas és la llet sencera de llet nostra perquè volíem un extra d'energia per aixecar aquest dilluns. Simplement removem bé i disfrutem. Que tingueu una feliç setmana.